El Terrassa Futbol Club podria assaltar el liderat de la tercera divisió aquest diumenge. Tot passa per guanyar el camp de la Rapitenca i esperar que tant Rubí com Muntanyesa no aconsegueixin la victòria contra Europa i Poble de Mafumet, respectivament. Està clar que la relliscada de Vilafranca ja està oblidada i davant el Palamós, el conjunt de Miqui Carrillo va tornar a oferir una molt bona imatge, demostrant que està en el moment més dolç de la temporada. 5 victòries en els últims 6 partits així ho avalen. 15 punts que han servit per portar els agarencs fins al tercer lloc. Al municipal La Devesa, el Terrassa pot aconseguir la 7a victòria de la Lliga. Tot i guanyar l'últim partit per 2-0 davant el segon classificat, la Muntanyesa, el conjunt del Montsià porta una trajectòria molt irregular. Va sumar 6 punts en les primeres 2 jornades del campionat, però després va encadenar 7 partits sense conèixer la victòria, amb un balanç de 3 empats i 4 derrotes. Això l'ha portat fins a la 14a posició. Per enfrontar-se a la Rapitenca, Carrillo recupera el defensa Edile i Ivan Álvarez. El migcampista entrarà en la convocatòria i podria disputar els primers minuts de la temporada, una vegada recuperat de la seva lesió. Montero, Isaac Maldonado i David Romo són dubte, i una jornada més seran baixa Pedro García, Marc Vilajosana, Juancho i Oriol Dot. El partit es jugarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Carlos Albeda Bárcena, del Col·legi de Barcelona.